Va deixar els estudis als 14 anys per fer-se càrrec de la rellotgeria del seu oncle. Deuria ser un amant de la puntualitat. Als 15 anys va fer d'actor teatral a una colla d'aficionats. El teatre el va atrapar. Als 17 anys va escriure la seva primera obra de teatre. Anava embalat. La seva primera obra representada l'any 1864 fou l'Esquella de la Torratxa. Aquesta i 5 obres més les publicà amb el pseudònim de Pitarra, per si de cas anaven mal dades. El 1865 adquirí el Teatre Romea. Anava fort de calés. I era força catalanista, com ho mostra, per exemple, la seva obra El fossar de les Moreres. També fou un gran poeta i guanyà vàries vegades els Jocs Florals, però amb pseudònim.